Bé, doncs et dono la benvinguda a aquest programa d'entrenament per governar la ment. Les persones que governen la ment, que governen el seu pensament, aconsegueixen que els pensaments que tenen siguin pensaments amics, pensaments que donen suport, que ens fan feliços, que no ens fan patir, per tant tenen sentiments agradables. I també tenen accions en relació amb aquests sentiments. I aquest programa d'entrenament és perquè tu governis els teus pensaments, perquè és fonamental. Les persones que no manen a la seva ment són sempre esclaves del que està succeint. I això és una cosa que tu no hauries de permetre a la teva vida. Que una altra persona ho fa? Doncs bueno, és el seu problema, però tu no. Molt bé, què farem avui? Doncs avui us explicaré dos deformadors de 4 que us vull explicar. Ja sabeu que farem 5 passos en aquest entrenament, a part d'uns recursos extras que us donaré al final, però el primer pas és descobrir els pensaments que ens fan patir i decidir si vull ser feliç o no, això era el vídeo anterior. I ara farem 2 deformadors, amb el següent vídeo farem 2 deformadors més, que són 4, i després ja passarem a un pas que és repetir-me el que és cert perquè la meva ment ho entengui, i finalment valorar si la meva vida ha millorat, i llavors sí que us donaré uns recursos extras. Així que avui us explico una sèrie de deformadors. Què són els deformadors? Mira, moltes vegades quan observes els pensaments que t'estàs dient, te n'adones que són mentida, te n'adones que són... Heu vist? Hi ha miralls que et deformen, ¿vale? Que et deformen, són com, et fan, jo que sé, més alt, més prim, més no sé què. Bueno, doncs hi ha idees que també deformen la realitat. I el problema és que si tu no te n'adones de que estàs deformant la realitat, no et pots defensar. Així que el que cal és adonar-se'n de quins són els 4 trucos bàsics que utilitza la nostra ment per deformar la realitat. Aviam, jo parlo de 4 trucos, en psicologia se'n parla d'uns quants més, però jo els he agrupat i els he simplificat perquè sigui molt comprensible per tothom. Anem al primer, avui us explicaré 2 i al proper vídeo explicaré 2 més, així primer entreneu aquests 2 i després quan hàgiu entrenat bé aquests 2 entreneu els 2 següents. Els 2 primers que heu d'entrenar són etiquetes totalitzadores. Què vull dir amb etiquetes totalitzadores? Pues coses de l'estil de tot, res, mai, sempre, ningú, tothom. És a dir, són etiquetes totals. No m'estima ningú. Mai podré, mai ningú m'ha ajudat. Sempre em passa a mi. Tot lo dolent em passa a mi. Tothom ho fa millor que jo. Totalitzadores, que arribem a posar etiquetes de l'estil de jo sóc el més tonto, jo sóc tonto, jo no puc, jo no sé. Tot això entra part d'aquesta deformació dels pensaments perquè són falsos. Són falsos. Tot em passa a mi, no és veritat, tot no et passa a tu. Ja, jo què sé. I mira, si totes les coses dolentes et passessin a tu, no estaries veient aquest vídeo, perquè fa molts dies, ja t'haguessin atropellat amb un semàfor i estaries mort. Si estàs veient aquest vídeo és que tot no et passa a tu. Algunes coses sí, et passen a tu i altres no. Bueno, doncs escolta'm, és lo normal, No et facis l'especial, no tot et passa a tu, ningú no m'estima. Home, doncs no és veritat, fes la llista. No és veritat, el que passa que estic enfadat amb aquesta persona, que era la meva amiga i ara no ens parlem, però tinc aquí altre amic que sí que em parla, aquell altre que sí que em parla, la meva cosina, quan vaig al poble tinc aquests altres, i tinc la meva mare, tinc el meu pare, tinc el meu cosí, tinc la meva germana, jo què sé, tinc gent que m'estima, els profes m'estimen, jo què sé. Per tant, quan tu t'enxampis a tu dient tot, sempre, mai, ningú, només a mi, tothom menys jo, llavors et facis etiquetes, soc tonto, soc no sé què, adona-te'n de què t'estàs enganyant. Llavors has de simplement, si captes l'enganyifa, llavors has de veure quina és la veritat. La veritat és que tot no em passa a mi. No és veritat que ningú m'estimi, hi ha aquestes persones que m'estimen. No és veritat que mai no guanyi als jocs. Una vegada vaig guanyar tal joc, una altra vegada vaig guanyar amb un altre, una vegada vaig guanyar... Ja està. No és veritat que, jo què sé, et posen una truita a taula. No és veritat que només et donin truita. No és veritat, ahir vas menjar una altra cosa, abans d'ahir vas menjar una altra cosa. Així doncs, el que s'ha de fer és adonar-se'n de que aquestes paraules són una alarma. Quan apareix la paraula tot, sempre, mai, ningú, tothom, menys jo, sóc l'únic, pobre de mi, tot això són totalitzadors que són una caca. I quan els veus has de dir, para un momentet que m'estic enganyant. I com em repeteixi això, patiré. Així que la pregunta és, en lloc d'això, què és el que és veritat? Perquè és això el que jo m'he de dir.
no m'he de dir la mentida, no m'he de dir la caca, m'he de dir el que és veritat. Anem pel segon deformador que farem avui. Al següent vídeo farem 2 deformadors més. El segon deformador és que et creguis que tu ets una adivina, que tu et creguis que tu ets un adiví, és a dir, que t'imaginis coses que passaran al futur. Acabo de suspendre això, acabo de suspendre una assignatura, així que mai més aprovaré res, tot anirà fatal, mai no trobaré cap feina, i per tant acabaré vivint al carrer, dormint amb un caixer i sent molt poc. Perdona? Tu no, quan el teu pensament està dient el que passarà en el futur, està fent d'adiví. I ningú pot endevinar el futur. Bueno, no sé, que siguis la bruja pirula o el brujo pirulo. M'explico? No, que no. A no ser que tinguis un tarot que no falla mai. Però si tens un tarot que no falla mai, doncs mira, jo què sé, pregunta-li el número de la loteria, compra'l i retira't. M'explico? Però com que no és així, perquè ja li preguntaràs al tarot i no trobaràs el número, doncs te n'adonaràs que tu no pots endevinar el futur. I si tu no pots endevinar el futur, quan vegis que el teu pensament està fent plans de futur, de et passarà això i després allò i tot serà terrible, li dius: carinyo, menos rollo, que m'estàs maltractant en coses, estàs fent de bruja pirula, estàs fent del tarotista màgico, del que té la bola màgica de vidre i s'endevina coses que no són veritat. I llavors li dius, carinyo, no és veritat. Perquè el que jo sé és que, molt bé, he suspès aquest examen, però em presentaré una altra vegada per aprovar-lo. El que sé és que tornaré a estudiar, el que sé és que buscaré una forma de que algú em doni recolzament perquè jo pugui aprendre-ho i després aprovi l'examen. El que jo sé és que jo el que puc fer és això, i no aquesta veu desbocada que em porta a un futur de patiment. Per un momentet, perquè el que us estic demanant és que amb els pensaments que us facin patir els passeu. Després d'haver-los passat per les 3 preguntes del vídeo anterior, la meva pau és més important que això, hi ha persones que han viscut això i són felices, o hi ha persones que viuen coses pitjors que això i són felices. A part d'això, ara passeu pels deformadors, i el primer deformador és aquest de les etiquetes totals, i el segon deformador és aquest de l'adivinar el futur. Així doncs, jo us demanaré que ara totes les frases, tots els pensaments que us fan patir els passeu per aquests 2. I quan ja s'heu practicat molt, en el següent vídeo, que és el vídeo 5, us ensenyaré 2 deformadors més. I pràcticament ja estarem molt avançats, ja estarem super avançats. I llavors ja sabrem, ja farem un altre vídeo en el que us explicaré com juntarem totes aquestes peces per cuidar-nos. D'acord? Doncs vinga.